Dues xiquetes i un xiquet ixen de casa al carrer amb la seua germana major. Educació i cinema, el 7-7. Dos xiquets es xoquen al carrer jugant, parlen amb la seua germana major i es van caminant. Diversió i innovació, el 7-8. Alemanya en el focus, el 7-8. Els dos grups es troben en una plaça i molt felices es dirigeixen al cinema. Somriures i mirat, el 7-8. Els protagonistes assisteixen molt interessats a les projeccions. És la missa. It's mice. Isis mice. És la missa. Apareix Bartola, la mascota de la missa, en un fons blanc. Missa. Mostra internacional cinema educatiu. Producció Marallaví Films. Del 7 al 23 de febrer de 2019. València. Organitza Jordi el Mussol.